És una colla que és molt oberta i cap tothom, des del més petit, nens a partir de 4 anys, fins al més gran, vull dir, no hi ha edat límit, vull dir, en els cartells posem fins a 105 anys, no hi ha edat límit, tothom té cabuda, tant si fas castells, que puguis fer-ne perquè la teva salut t'ho permet, tant si vols venir i portar coses de la botigueta, com si vols guardar bosses, com si vols estar portant altres coses de nouvinguts, rebre la gent, acollir-la, perquè si una cosa tenim és que, com a mínim, ens hi posem perquè la gent se senti ben acollida a la colla. I hi ha cabuda per tothom, per tothom. I això suposo que aquesta relació que hi ha dels més petits als més grans i a l'inrevés la fa molt especial, perquè és una relació que t'ajuda a créixer amb molts valors. Que necessitem molt d'assaig, necessitem molta gent. Vull dir, a vegades, als assajos podem fer moltes proves netes, però també hem de provar-les sobre les pinyes. Les proves netes requereixen que hi hagi el tronc, gent voltant. Les proves amb pinyes requereixen que hi hagi molta gent que es pugui posar sota, tancar les pinyes, tancar-les amb cordons de seguretat per si alguna prova anés malament. No arrisques tant ni molt menys com a plaça, però clar, estàs fent proves, estàs assajant, llavors això, necessites molt d'assaig, molta gent i moltes ganes. Aquest viatge, és que és sense paraules, costa molt, costa molt de definir, és una experiència inoblidable, que recomanable, vull dir que a qui se li presenti l'oportunitat de poder viure així amb gran colla és molt interessant, és que no sé, la paraula se m'escapa una mica perquè la veritat és que molt enriquidor, estàs a molts quilòmetres de diferència i estan fent una cosa que és germana a la nostra, no? Ells li diuen piràmides, nosaltres fem castells, ells són govindes, nosaltres som castellers, però tots tots vibrem quan arribem a fer, assolim allò que estem treballant, perquè també, vull dir, ells estan 2 mesos abans treballant-ho, 2 mesos abans d'aquest festival on vam estar, i nosaltres, quan anem a plaça, volem aconseguir el mateix, el que estem treballant tot l'any. I llavors ens uneixen una sèrie de coses que dius, ostres, a tants quilòmetres i les cultures tan diferents, i que trobis això, que ja dic, que ens agermana. Mataró, costa una mica, Mataró cada cop més, vull dir, hi ha molta gent que té molta afició i cada cop veus més afició i la veritat és que la plaça Santa Anna, per santes, sobretot, fa goig de veure, vull dir, també, tot és així, però t'has d'obrir pas, t'has d'anar obrint pas i potser nosaltres també no ens hem sabut obrir prou, vull dir, jo ja dic que aprofito des d'aquí per convidar la gent a venir als assajos, a venir a les actuacions, a veure que les coses es fan entre tots, vull dir, entre la gent de la colla i la gent de fora de la colla, vull dir que la implicació, a vegades dius, és que porta moltes hores això de ser casteller, esteu sempre voltant i tal, però cadascú s'agafa la seva afició amb mesura. Si tu pots venir un dia a la setmana, doncs vens un dia a la setmana. Que pots venir a les actuacions? Perfecte, es veuran més camises blaves a les actuacions. Que pots venir a 2 assajos però l'actuació no? Doncs mira, aquests 2 assajos que pots venir. O pots venir només a les diades importants? Doncs a les diades cadascú fa amb la seva mesura. I això a vegades és difícil d'explicar o de fer-ho arribar a la gent. Vull dir, nosaltres, ja dic, ni molt menys pensem, vull dir, a vegades no ho retransmetem així, però no volem semblar una colla tancada, al revés. Som una colla oberta a Mataró, oberta al Maresme, i amb moltes ganes que segueixi així, que segueixi sent oberta,